Tinc unes sabates vermelles que salten, que juguen, que corren. La idea ja fa molt de temps que en Quim Aragó, que és la persona que fa la producció d'aquest any del Circ de Nadal, ja van muntar ja van fer un altre intent de fer un Circ de Nadal a Mataró, i és una ciutat que col·labora molt amb el circ, és ciutat amiga dintre del grup de les ciutats que acullen i que posen facilitats a la gent que fem circ per poder desenvolupar la nostra tasca. I en Quim buscava algun moment on poder fer una programació estable de circ a Mataró. Fos un festival, i va sorgir l'oportunitat de poder-ho fer per Nadal. L'Ajuntament ens ha posat moltes facilitats i aquí estem. L'essència del festival és poder acostar el circ a totes les butxaques i per tots els públics. Que ningú es quedi sense poder anar al Circ de Nadal perquè són entrades cares, per exemple, no? O perquè cap dels espectacles té l'interès d'algú, no? El 27 actua el Pepe Villuela, que és un pallasso contemporani. Segurament la gent el coneix més per la seva etapa televisiva a Aida i pel·lícules que ha fet com Mortadelo i Filemón. Hi ha molta gent que no sap què és pallasso, però és un molt bon pallasso. Recomano que el aneu a veure el dia 27. 28 i 29 hi seré jo, compartint escenari amb el Circ Pistolet, que és una gent de Terrassa, del tub d'assaig, i fem un espectacle familiar on repassem la història del circ des dels seus inicis fins ara, els temps actuals, amb diferents tècniques de circ, diferents disciplines, humor, i soc jo com a pallasso. I el dia 30 ens visita el Leandre amb l'espectacle nou que està fent ara, que es diu Iceberg. Penso que el circ està en el seu millor moment artístic, perquè hi ha molt bons espectacles de circ, hi ha molt bones produccions, però les dificultats que es posen a nivell institucional, per dir-ho així, fa que molta gent es pensi que el circ està passant un moment decrèpit, que això ja està acabat, no? Jo el que animo a tothom, que hi vagin, que ho vegin amb els seus ulls, que vegin com és el circ actual, el circ que es fa ara, i s'ho passaran d'allò més bé. Unes sabates vermelles que salten, que juguen, que corren.